tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics del Tiki Taki? Una jornada més, una jornada brutal, fantàstica. Gran diumenge, espectacular. O sigui, vam començar a les 2 de la tarda. Els del tram baix van agafar el tren, se'n van a Vila-real i els hi va caure una maneta. Una maneta els hi va caure. Bé, vam començar molt bé. Després vam veure el derbi sevillà, esperant, això un derbi, sevillà, derbi, paraula derbi, dos equips de la mateixa ciutat, això és un derbi, Sevilla, Betis. Bé, partit on va guanyar el Sevilla 2-1, va estar bé el partit, va estar emocionant, llàstima que el Betis va despertar tard, però bé, va estar prou bé, el millor de tot, al final del partit, mentre el pallasso del Jordà es feia fotos amb els dels aficionats del Sevilla, els del Betis li cantaven Jordán, tírate, o ea, Jordán se marea, perquè això que ha tingut algunes lipotímies, encara que li diguin lipotímies als pericos al nostre amic i al nostre entrenador especialista en frankfurts, hamburgueses i direccions de local, Xavi Hernández. Però bé, fins aquí la tarda estava tranquil·leta, després vam veure la Supercopa de Futbol Sala, nerviosets fins al final, empatat, i a la pròrroga, vale, i els penals. Bueno, vam guanyar la Supercopa, un títol més. Ja estava molt bé, vam veure també el Barça B, que cap de setmana, golaç d'Abde, que en nano ara té que acabar de bregar-se en el Barça B per després pujar al primer equip. I després, a les 9, tots en silenci a casa, vam córrer les cortines, que ningú ens molestés, vam baixar els llums, vam posar el televisor, el brillo però brutal, perquè es veiés fantàstic. Vam escoltar que això ja en parlarem després, els locutors de Movistar, i va començar el Barça Atlètic. Brutal. O sigui, exhibició magistral de futbol d'un nen de 19 anys que s'anomena Pedri, que diuen que l'estan comparant ja amb Iniesta, amb De Bruyne, amb Bruno Fernández, amb Modric. Té 19 anys. Compte. Els altres ja estan consagrats. De Bruyne té 30, em sembla. Modric ja està al final de la carrera. Iniesta està encara jugant al Japó, però com si jo faig un partit de patxanga. Han sigut molt grans aquests tres jugadors, però a Pedri encara li queda molt. Si continua amb aquesta evolució, serà brutal. O sigui, ell va donar una classe magistral de futbol que fins i tot el seu entrenador ahir es va quedar per primera vegada sense paraules, però perquè tenia motius. Brutal l'exhibició de Pedri, brutal l'exhibició del Barça. Per molt que després diguin des de la premsa de Madrid que si al Bilbao li faltaven 7 titulars perquè estava esperant el partit de Copa, perquè sempre que el Barça fa un gran partit sempre hi ha excuses, no? Els altres equips baixen de categoria. O sigui, el Nàpols era 4 amiguets que es van ajuntar, a l'Atlètic de Madrid, el pitjor Atlètic de Madrid que ha passat per la Lliga, el València ha sigut també el pitjor equip, és el pitjor València de tota la història. O sigui, sempre que el Barça guanya, l'únic que diuen que és el millor de la història és amb el que vam empatar 1-1. Sí, però bueno, ahir li van caure 5. No sé, estem quarts a un punt del Betis, amb un partit menys, si el passem ja ens fotem tercers, jo crec que d'aquí ja no ens mourem, i hem d'anar a buscar el Sevilla, i hem d'intentar quedar segons a la Lliga, perquè primers és molt difícil, no és impossible. O sigui, hauríem de guanyar tots els partits que quedin fins a acabar la temporada, i després que el Madrid punxés, però coses més rares s'han vist, però aquest any ho dubto molt. Ho dubto molt perquè la setmana que ve segurament el Madrid quedarà eliminat de Champions i apostarà tot per la Lliga, és l'únic que tindrà, o sigui que tindrà un títol de Lliga, i si tot va bé el Barça, veient el que ha quedat amb l'Europa League, podrà aspirar a guanyar un títol europeu aquest any, amb la qual cosa, com dirien ells, que van celebrar aquella Copa del Rei com si hagués sigut la Champions, quan feia anys que no guanyaven res, doncs, bueno, una lliga local, una lliga de casa, comparat amb un títol europeu, amb un Barça en crisi, amb un Barça que no tenia un duro, amb un Barça que, com vaig dir l'altre dia, el senyor Mateu Alemany ha portat pólvora. Ha portat pólvora,
he de callar la boca, he de menjar-me les meves paraules i he de dir que es veu un grup. Es veu un grup, es veu un equip, tots surten amb ganes, surtin 10 minuts, surtin 20 minuts. O sigui, ahir el Barça estava controlant un partit que li faltava gol, se li estan donant moltes oportunitats a Ferran Torres perquè el dia que foti el primer gol, aquell dia començarà. Ferran Torres obre molts els espais, sap jugar molt bé en equip, s'entén molt bé amb Adama i amb Aubameyang, o sigui, ho fa tot molt bé. I a més, ahir, per primera vegada he de dir, i m'he de treure el barret, perquè si no, pum, m'explotaria el cap, senyor Xavi Hernández, els canvis els vas encertar. O sigui, vas marejar a l'Atlètic de Bilbao durant 70 minuts, fent-los una pressió ofegant que no podien sortir, van sortir 2 vegades, 2 xuts a porta ridículs, que per això els va parar Ter Stegen, o sigui, és la primera vegada que li xuten 2 cops a porta i no li foten cap gol, perquè eren 2 xuts com si els hagués xutat jo. I va ser brutal, o sigui, els vam ofegar allà dins. Els vam ofegar perquè no poguessin sortir. Tampoc vam crear moltes ocasions de gol, però teníem controlat el partit. Havia arribat el gol d'Aubameyang després del remat brutal de cap de Gerard Piqué, i quan ja els tenies més ofegats, vas i em fots els canvis, i em fots a Dembélé, treus el Memphis Depay, treus a Luc de Jong, frescos els últims 20 minuts per rematar el partit. I efectivament, surt Dembélé, els de sempre li foten la xiulada, que ja està feta la xiulada. I ell, en lloc de queixar-se, en lloc de res, va i fot un golaç al cabron. Va fotre un golaç, aquells que no te'ls esperes, perquè no saps mai en quina gamma et sortirà Dembélé. Va fotre un golaç brutal. I tot s'ha de dir, va anar a celebrar-ho amb els seus companys. No va fer cap gest, ni de rebuig, ni de protesta cap al públic, cosa que, per exemple, aquell brasiler que vam fitxar al Liverpool, el Coutinho, quan va marcar el gol després d'un dia que el van xiular, va fer així, va fer gestos i merdes en vinagre. Ahir Dembélé, xapó per tu, perquè quan vas marcar el gol et vas dedicar a abraçar els teus companys, que són els que t'han donat suport tots aquests dies, perquè la premsa, i jo, croc, volien que fotessis el camp si no volies renovar. Ara segurament ja ho deus tenir fet amb algun altre equip, però molaria que et quedessis perquè aquí crec que tens molt futur i més amb el que hi ha. Amb el que hi ha, exacte, amb el que hi ha, Aubameyang, exacte, tot lligat. Avui estic brutal, avui estic feliç. O sigui, l'exhibició de Pedri va ser tan bona que va fer bones a tothom. Ahir Serginho Dest semblava... seria massa dir que semblava Jordi Alba en els seus millors temps, però va fotre un partit de Serginho Dest a l'esquerra que va ser brutal. Dani Alves té gairebé la meva edat, però sap posicionar-se, sap obrir molt bé els espais, sap jugar molt bé d'interior, amb velocitat a l'enganxa, però és que amb velocitat tenies Araujo cobrint-li les esquenes, que era brutal. Piqué, bé, et van perdonar l'expulsió, tot s'ha de dir, perquè va haver una jugada que se t'anava a l'Iñaki Williams i el vas enganxar i l'àrbit no el va veure, et van perdonar l'expulsió, però bé, amb velocitat se te'n van, però bé, o sigui, s'ha de començar a buscar un central perquè l'any que ve Piqué segurament no hi és. Busquets va fotre un partidàs també, i després va sortir Frenkie de Jong fresquíssim, amb una visió de joc brutal. Frenkie de Jong no sembla el Frenkie de Jong que tenia Ronald Koeman, sinó és el jugador que volíem, el jugador que vam veure a l'Ajax. Està jugant ara molt bé, i aquests descansos que li està donant Xavi, perquè està... A més, és que tot s'ha de dir, està gestionant molt bé la plantilla, perquè juguin... Tret de Ferran Torres i Ter Stegen, crec que els altres han variat tots, sigui per lesió, sigui per targeta, sigui per descans, tots han anat xupant banqueta. I això és bo perquè els té tots enganxats, perquè mireu el Luc de Jong. El Luc de Jong estava ja amb les maletes per fotre el camp un altre cop, al gener. I jo no sé si s'ha fotut les piles, no sé què ha passat. Bueno, sí, que ara tots juguem a extrems i li arriben pilotes, però és brutal. O sigui, ahir va sortir tal com va sortir el primer rematada dintre, de cap. És que no en falla ni una de cap gairebé. I després va sortir el Memphis Depay, que ahir no devia venir amb Rolls Royce, perquè encara anava una mica arranquejant, i devia venir amb
amb algun company que el devia portar, i a la primera que li foten un centre, bum, cap a dintre. O sigui, els 20 últims minuts del Barça va ser un recital de Dembélé brutal. O sigui, així com els primers 70 minuts de partit, el recital va ser Pedri, segurament heu vist i us ho han repetit per televisió, i els que veu anar al camp ho veu veure en directe i ho vam veure pels marcadors. El canyo que li fot, que crec que és a Valenciaga, o sigui, un altre fot el canyo i encara es recrea perquè l'aplaudeixin. Ell no, pum, a tirar-la. Brutal, brutal. Així que estem encantadíssims. Ara esperem que aquesta ratxa continuï, perquè estem en aquelles temporades que ara estem supercontents, perquè el Barça ja va quart, a punt de ser tercer, i que el Barça està jugant bé, que després ara anem al camp de l'Elx la setmana que ve i ens follen. O sigui, que paciència, que estiguem contents avui, molt contents, estiguem encantats, però tampoc ens en vagi la olla perquè el diumenge que ve tenim a l'Elx. I a l'Elx és aquells equips que te l'amarguen. Recordeu el Bobby Robson que va perdre una lliga perdent amb l'Hèrcules 2-0. O sigui que jo no dic que el Barça guanyi la lliga, però ara hem d'aspirar al segon lloc. Hem d'aspirar al segon lloc i veient el que queda a la lliga, a l'Europa League, anem a parella, perquè podem fer-ho. O sigui, jo crec que el West Ham es trobarà amb el Sevilla, i el Betis i el Sevilla, potser el Betis queda eliminat a la propera, el Sevilla no ho crec amb el West Ham, però podria ser, i el Barça amb el Galatasaray té que guanyar. Sí, té dos col·legues allà, té Arda Turan allà al Galatasaray i té Iñaki Peña que està cedit, o sigui, però sobretot Arda, que no tiri botes i no sé què, i dient Arda, per cert, Arda mi madre, Arma, avui felicitar 29 de febrer, el dia d'Andalusia, un petó per tota la comunitat de l'Andalusa, per la terra de la meva àvia, i avui visca Andalusia, visca Catalunya i visca el Barça. I ens veiem el proper dia. Adeu!